Tots sabem que estem vivint temps complexos i problemàtics. Estem al mig d'una pandèmia on ciutats i països sencers estan sent confinats durant mesos sense fi. La gent està perdent la vida, els seus treballs i negocis. Les malalties mentals i els suïcidis estan en alça, i el deute que s'està acumulant trigarà generacions a pagar-se. La censura i la polarització semblen ser la nova norma, i el debat moderat i el respecte estan donant pas a una mentalitat pro versus anti, o nosaltres o contra nosaltres, que té un efecte esgarrifós i profundament divisori a les nostres abans obertes i tolerants societats. Però molt més pertorbador que qualsevol d'aquestes coses preocupants és que estem a la vora d'un canvi de civilització de conseqüències molt més extenses i profundes en les seves implicacions que poc som capaços de discernir la imminència del perill, o realment comprendre el Rubicó que estem a punt de passar, ni el món distòpic que ens espera a l'altra banda. Et preguntaràs com és possible que es produeixi aquest canvi tan fonamental? A través d'enganys, manipulació, de desviar l'atenció i a través d'introduir els aparentment innocus passaports de vacunació. Aquesta afirmació sembla una exageració i tindries raó en ser escèptic, però permet-me que m'expliqui. La majoria de nosaltres que vivim avui en societats democràtiques i en llibertat simplement no hem conegut una situació diferent. Les societats democràtiques liberals certament no són perfectes, però essencialment som lliures de viure la vida que triem, anar on vulguem i comportar-nos com desitgem, excepte per les limitacions expressament prohibides per la llei, com robar, cometre actes violents o prendre-li la vida a un altre. Però no ens hem guanyat les llibertats de les que gaudim, se'ns han transmès de generació en generació, arrabassades de les mans de dèspotes monarques i tirans. Els qui van fer campanya van lluitar i van morir, transmetent-nos així les llibertats que ara posseïm per viure la vida que decidim. Però avui ens trobem a punt de perdre tan preuades llibertats que tan dolorosament van ser conquerides mentre ens les prenen i mirem a un altre costat, renunciant-hi sense resistència ni debat, perquè se'ns diu que no hi ha més alternativa que acceptar els passaports vacunals si volem recuperar una cosa semblant el que eren les nostres vides abans. A primera vista, acceptar els passaports de vacunació a la nostra vida diària sembla només un canvi trivial. Després de tot, molts de nosaltres ja ens hem acostumat a escanejar codis QR per poder entrar a restaurants i botigues. Però no ens enganyem, l'adopció d'un passaport sanitari no és una nimietat. No és ni més ni menys que una inversió del que significa la llibertat a les societats democràtiques i que facilitarà una radical reestructuració de la nostra civilització. La teva llibertat personal deixarà de ser expansiva, limitada només per lleis i principis acordats de mutu consentiment. En canvi, el que quedarà de la teva llibertat es limitarà a aquelles coses per a les quals se t'hagi donat permís explícit, per un poder algorítmic invisible, a través de la pantalla del nostre telèfon amb una icona verda d'aprovació a cada pas. Deixa'm repetir-ho de nou, perquè és críticament important entendre-ho. Avui, som essencialment lliures per fer qualsevol cosa que decidim, excepte aquelles accions que ens estan prohibides per la llei. No obstant això, després de la introducció dels passaports de vacunació, aquest concepte de llibertat passarà a la història, sent reemplaçat per un sistema completament nou en què només se't permetrà fer les coses que se t'hagi donat permís explícit per poder fer. Això és al que em refereixo amb una inversió essencial de la llibertat. Quasi de la nit al dia, les nostres consagrades i protegides llibertats es converteixen en mers privilegis atorgats temporalment segons la nostra submissió i bon comportament. Podré anar a un restaurant, a un concert o a un esdeveniment esportiu? Podré pujar en aquest autobús, a l'avió o en aquest taxi? Podré entrar a aquesta botiga o a aquesta consulta mèdica o fins i tot al meu lloc de treball? La participació en aquestes activitats quotidianes diàries dependrà dels permisos que se'ns atorguin a través dels nostres telèfons, permisos que alhora seran susceptibles de canviar d'un dia per l'altre. I no pensis que perquè has rebut doble vacuna això no s'aplicarà a tu. Austràlia, un país amb gairebé 26 milions d'habitants, ha signat recentment contractes per assegurar-se 195 milions de dosis de vacunes, a més dels milions de dosis prèviament comprades. Això és una injecció de reforç cada 6 mesos durant els propers 4 anys. Així que en un parell d'anys, si arribes 2 dies tard a renovar la teva vacunació de reforç contra l'última variant Covid, ja et podràs acomiadar d'aquell sopar amb amics al teu restaurant favorit. Aquests privilegis hauran estat revocats automàticament. I això no s'acaba aquí. Els passaports de vacunació són només un cavall de Troia. Darrere de la seva aparença innòcua i funcional hi ha un sistema d'identificació digital construït en una plataforma de programari dissenyada per estendre's en el temps. Avui tan sols tindràs un simple tic verd o vermell que indiqui la teva inclusió o exclusió de la vida social al dia a dia.
però demà seràs puntuat en cada aspecte de la teva vida. Guanyaràs punts pel teu comportament si dones suport al govern i a les grans corporacions. Els perdràs per qualsevol comportament considerat no acord al que s'espera d'un bon ciutadà. Quantes vegades has vulnerat inconscientment la distància social de 1,5 metres avui? Què hi ha d'aquest missatge crític en una xarxa social sobre les polítiques del govern? Què hi ha d'aquell vídeo que vas compartir amb amics presentant dubtes legítims sobre la narrativa oficialista? Mira com el teu nivell de crèdit social cau i, amb ell, la teva capacitat d'accés a serveis essencials són revocats, perdent privilegis un a un. Això sona extrem, però és el sistema que ja està implantat a la Xina, on la gent no pot pujar a un tren si la seva puntuació està per sota de cert nivell. No et confonguis, això ens arribarà, aviat. I arribarà a tothom. I vindrà amagat al cavall de Troia del passaport vacunal. Si bé un món així pot semblar-nos inversemblant, si ens aturem a reflexionar, és evident que el Covid-19 ja ens ha ensenyat un món on el permès, i amb això els límits de la nostra llibertat, canvien d'un dia per l'altre. La desensibilització ja ha començat. Encara que aquesta visió del nostre futur imminent és prou traumàtica, l'autèntic poder d'aquest sistema distòpic només es fa visible en situar el passaport vacunal en el context de les grans multinacionals tecnològiques i el món hipermonitoritzat en què vivim. No és un secret que els gegants tecnològics monitoregen i registren cada acció online, cada m'agrada, cada article compartit. Amb cada clic a anuncis o vídeo vist, serveix per construir un perfil detallat de nosaltres. Aquests perfils psicogràfics generats del Big Data no només es fan servir per determinar què podem voler comprar, sinó també, més esgarrifós, per inferir les nostres afinitats polítiques, les nostres opinions, actituds i creences, i fins i tot els nostres impulsos i pors més profuns. No es pot discutir que amb el Big Data, algoritmes d'intel·ligència artificial i poder informàtic gairebé infinit, Google, Facebook i Amazon ens poden conèixer millor que nosaltres mateixos. Més encara, després de les revelacions d'Edward Snowden sobre els programes il·legals i omnipresents de la NSA als Estats Units, treballant mà a mà, tal com ho van fer amb els seus socis inculls al costat del Regne Unit, Canadà, Austràlia i Nova Zelanda. La gent mitjanament informada sap que els governs recullen i emmagatzemen enormes quantitats de dades sobre els seus ciutadans, incloent gairebé totes les trucades telefòniques, missatges de text i correus electrònics. Cada aspecte de les nostres vides avui és registrat, analitzat i classificat com a part de l'aparell de seguretat nacional de l'Estat o dels aparells de les lucratives grans corporacions. Fins ara, la venda de les nostres ànimes al diable de les grans corporacions tecnològiques sembla limitar-se a un petit inconvenient ocasional amb anuncis digitals o recomanacions inquietament precises d'Amazon per comprar coses que ni tan sols érem conscients que volíem. Això, però, canviarà tot, i ho canviarà per sempre si permetem que s'instaurin els passaports vacunacionals. Per què? Perquè els passaports sanitaris i el sistema de crèdit social ràpidament evolucionaran, i aquesta és la clau final pendent cap a una arquitectura automatitzada del control social i vigilància completa. George Orwell ens va familiaritzar amb els aspectes d'observació i control continus de la vigilància, i tots sabem intuïtivament que ser vigilat ens condiciona per complir certes regles i normes. Pensa a les càmeres en carreteres i les de vigilància a botigues i als centres urbans. Però hi ha un altre aspecte de la vigilància que, a més de l'ocasional multa per velocitat, pocs hem experimentat, i és l'aspecte disciplinari de la vigilància. El càstig rebut per l'incompliment de l'esmolat extrem de l'arquitectura de vigilància. Fins ara, aquesta peça del puzle faltava. Però ara, amb l'arribada del passaport vacunal, el mecanisme per castigar automàticament a aquells que no se sotmetin als mandats i normes prescrites serà portat a la butxaca de cadascun, a cada moment de cada dia. Hi ha un terme acadèmic sobre vigilància, i és girar la clau del totalitarisme. Representa la idea que la infraestructura de vigilància per a un sistema totalitari ha estat construït al nostre voltant, però encara no s'ha engegat. La màquina està llesta, però la clau de contacte no ha estat girada. Els passaports vacunals són l'última peça d'aquesta infraestructura, el darrer engranatge de la màquina. Són l'extrem virulent disciplinari del sistema totalitari de vigilància i control. Quan permetem que aquesta part crítica final sigui col·locada al seu lloc, una vegada que ho acceptem com una cosa normal en la nostra vida diària, la clau serà girada, el Rubicó serà creuat, i no hi haurà marxa enrere. Ja no hi haurà espai per a la dissidència, ni oportunitat per al debat, ni espai per a desviacions de les normes prescrites o dels comportaments obligatoris. I mentre que l'important espai per al debat, la diversitat i la no conformitat desapareixen, també ho farà la possibilitat que els éssers humans ordinaris marquin col·lectivament el rumb que volem per a les nostres societats.
La màquina haurà començat a vigilar eterna i automàticament, classificant i puntuant, guiant el nostre comportament i, quan fos requerit, castigant. Estarem, per sempre, sota el control dels nostres amos, aquells que posseeixen la clau de la màquina, aquells que porten la puntuació i aquells que estableixen les regles, aquells que decideixen si mereixem un tic verd o una espa vermella, aquells que decideixen qui poden ser inclosos a la societat i qui expulsats als precaris marges de l'existència. Si permetem que això passi serà, com Aldous Huxley la va anomenar, la revolució final. No hi haurà marxa enrere una vegada allà. La llibertat, com l'hem coneguda tota la vida i en les generacions predecessores, serà exterminada, per sempre, per tots menys per a uns pocs privilegiats a la cúspide de la piràmide. Amb el temps, potser en una generació o dues, estarem tan condicionats a la contínua vigilància i a les recompenses i càstigs transmesos automàticament que simplement ens vigilarem nosaltres mateixos, autocontrolats, autocensurats i submisos. La llibertat que gaudim avui, la idea mateixa de llibertat tal com la concebem, serà absolutament impensable per als nostres fills i totes les generacions que segueixin. Es diu que el totalitarisme és, sobretot, la vigilància obsessiva dedicada a assegurar unes finalitats polítiques. Sota l'excusa del Covid-19, sense debat, discussió o consentiment informat, estem a un pas de permetre un nou totalitarisme mundial, de control i sotmetiment total. Benvingut per molts en nom de complir la seva part a la batalla contra el virus. És temptador pensar que aquells de nosaltres vivint avui al nostre món de tecnologia i saturació de mitjans estem massa informats i som massa intel·ligents com per caure en un parany així. Sí, molta gent va caure en el passat sota l'encanteri del feixisme i el totalitarisme, però som simplement massa sofisticats perquè a nosaltres ens passi. Però això és realment veritat? Estàs segur? Mira al teu voltant. Mira la censura. Observa quina poca discrepància hi ha respecte a la narrativa oficial dels principals mitjans de comunicació. Mira quanta por s'inocula per a acorralar-nos i controlar-nos. Mira com ens estem dividint al voltant de mascaretes, vacunes i confinaments. Mira com la mentalitat de grups excloents comença a prendre forma. Mira el lluny que hem arribat en menys de 2 anys. Quan el vel caigui dels ulls, la propaganda i el control es faran evidents. I el destí s'entreveurà clar per a aquells que ho vulguin veure. Donada la gravetat del que estic suggerint, et demano que reflexionis un moment i et plantegis això. Durant segles, potser mil·lennis, la torxa de la llibertat ha passat de generació en generació, sovint pagada amb sang. Sent la flama avivada per les mans de qui les ha anat passant. Els que estem vius avui i que tenim la sort de viure en societats democràtiques, sostenim ara aquesta torxa. Ara imagina't a tu mateix mirant als ulls als teus pares, als teus avis i a totes les generacions precedents al llarg del temps. Mira tots aquells que van donar les seves vides perquè poguéssim viure lliures. Els qui van lluitar, van protestar i es van enfrontar a dèspotes per assegurar la llibertat individual per a ells i per als seus descendents. Estàs preparat per mirar-los als ulls i dir-los que vas permetre que la torxa s'apagués, per sempre, a causa d'un virus? Que vas permetre que la flama s'extingís perquè tenies por, eres massa apàtic, conformista o fàcilment manipulable per resistir fermament, aguantar l'envestida i mantenir la flama viva? Ara imagina't mirant endavant en el temps i pensant en els teus descendents, els teus fills i els teus nets, ja vius o per venir, i totes les generacions futures. Mira'ls als ulls i digue'ls que el do de la llibertat ens va ser lliurat, però nosaltres vam permetre que ens fos arrabassat, i per tant també a ells, perquè no van veure el parany que ens estaven posant. O si el van veure, no van fer res per evitar-ho. Pots sentir el pes de la responsabilitat que tens ara a sobre de les espatlles? Seràs capaç de viure amb la vergonya de saber que va ser un dels que van quedar paralitzats, tancats, acovardits a casa seva, mentre el preuat do de la llibertat, a través de la manipulació i l'engany, et va ser robat a tu i a totes les futures generacions per venir? No hauria d'importar on ens trobem en l'espectre polític, quines són les nostres opinions sobre mascaretes, vacunes o confinaments, si som rics o pobres, o si pertanyem a les forces policials o de l'exèrcit. Podem discrepar en moltes coses, però segur que tots estem d'acord en això, que la llibertat que gaudim avui és el llegat més preciós que ens ha estat donat, i ha de ser, com a tal, apreciat, cuidat i defensat al més alt preu per a les generacions futures. Hauria de ser evident ja que els passaports vacunals, passis Covid, passis verds o com vulgui anomenar-los, no tenen res a veure amb la teva salut. I malgrat com ens intenten convèncer de les seves bondats, la seva implementació global no és el camí per a recuperar la nostra forma de vida anterior. De fet, el contrari és veritat.
Els passaports són l'entrada perfecta per poder crear un nou tipus de societat controlada i vigilada, com no havíem vist mai. Per tant, sota cap circumstància, no hem de permetre que s'implantin els passaports de vacunació. No et confonguis. Estem en un moment crucial a la història, com quan els espartans davant la batalla de les Termòpiles, o els joves davant les costes de Normandia. La veritable escala del que està en joc no pot ser exagerat. Però aquest no és un missatge per infondre por o divisió. És un missatge d'esperança i és un missatge d'unitat. Els comparteixo això com la meva forma de fer sonar l'alarma, una crida d'atenció davant del perill al que tots ens enfrontem. Naixem com a éssers lliures i sobirans en aquesta bella terra. Tots som germans, tots som una mateixa família humana, independentment del color, credo o nacionalitat. No necessitem forjar armes ni arrasar construccions. Simplement necessitem posar-nos drets, mantenir-nos units i dir «ja prou». Ja hem vist l'engany. Veiem el pla amb claredat ara i no permetrem que se'ns arrabassi la nostra llibertat. La torxa de la llibertat no s'extingirà, ni ara, ni mai, i encara menys sota la nostra guàrdia. Ha arribat el moment de defensar a totes les generacions futures, d'avivar la flama i de passar-la intacta i enfortida als qui ens seguiran. Als nostres descendents hem de dir, a l'uníson, no us fallarem. Si aquest missatge et ressona, et demano que ho comparteixis amb família i amics, perquè el temps d'actuar és ara.